Bona tarda, famílies. Tal com us vam explicar la setmana passada, us hem preparat 2 vídeos per explicar-vos el pla d'organització que hem elaborat segons les orientacions del Departament d'Educació per la tornada a l'escola. El document sencer el podeu consultar a la nostra pàgina web. Mireu, aquesta situació ens ha canviat la vida, tant a famílies com a mestres, i si hi ha una paraula clau en aquests moments d'incertesa, hauria de ser la paraula flexibilitat. Aquest curs haurem de ser molt flexibles, ja que segons la situació de la pandèmia ens faran anar modificant el nostre pla d'organització de centre, el pla que precisament avui us presentem. I de fet hem esperat fins avui, donat que encara s'estaven ultimant alguns detalls de la normativa. Al nostre pla busquem l'equilibri entre la protecció de la salut de tota la comunitat educativa i el dret dels infants a una educació de qualitat. Hem rebut del Departament d'Educació una dotació d'un mestre i mig de reforç, també una tècnica d'educació infantil i 20 hores de vetllador. Amb aquest personal no podem desdoblar tots els grups de l'escola, tampoc no tenim els espais que necessitaríem, però sí que podem aconseguir entre 11 i 13 hores, amb 2 mestres a cada grup, i també podem mantenir les especialitats. D'aquesta manera, busquem no perdre la qualitat en l'educació del nostre alumnat. Es prioritza mantenir grups estanc o grups bombolla. Segurament haureu sentit aquesta nomenclatura als últims dies a la televisió. Això són els grups classe, amb el seu tutor de referència i amb totes les mesures de salut i seguretat oportunes perquè nosaltres puguem aconseguir la traçabilitat de tots els contactes, de totes les persones que entren en contacte amb aquests alumnes. Per la seguretat de tots haurem de respectar totes les normes sanitàries. I hi ha algunes novetats. Us dic la primera. Aquest curs, sentint-ho molt, les famílies no podeu entrar a l'escola, és un tema de seguretat. Només podreu entrar si us citen els tutors o la direcció i només s'atendrà en casos excepcionals amb cita prèvia. Una altra novetat, que cap alumne no podrà accedir a l'escola amb una temperatura superior a 37 graus i mig, ni tampoc li podeu donar a casa un antitèrmic del tipus d'Alci. Us farem arribar un full de control de símptomes perquè les famílies el tingueu present cada dia i en cas de dubte haureu de trucar al pediatre. Les famílies haureu d'estar disponibles en qualsevol moment que us truquem de l'escola, en cas de que els vostres fills presentin símptomes compatibles amb la Covid. Seguirem un protocol marcat per salut i aïllarem els alumnes amb una persona responsable fins que els vingueu a buscar. Penseu que ens poden tancar grups concrets, l'escola sencera. Cal que siguem solidaris i responsables, tot seguint les normes sanitàries corresponents. Moltes gràcies. Ara us explicarem breument les mesures organitzatives i sanitàries que farem servir aquest curs a l'escola. Com serà l'entrada a l'escola? Tots els alumnes de primària hauran de venir amb una mascareta posada i amb el seu nom. També hauran de portar una bossa de tela amb una veta o una ronyonera on poder guardar-la quan no la facin servir. Cap alumne de primària no podrà entrar a l'escola sense la mascareta. Els alumnes d'infantil no és obligatori que portin mascareta. Les entrades i sortides de l'escola seran de forma esglaonada en franges de 10 minuts. Els alumnes faran fila en els punts indicats i entrarem per 3 portes diferents. A cada una de les portes trobareu uns rètols on estaran els grups que entren i els horaris en què han d'entrar i sortir. També és important que respecteu aquests horaris per tal d'evitar aglomeracions a la vorera de l'escola. En el cas que un alumne arribi tard i el seu grup ja hagi entrat a l'escola, haurà d'esperar al carrer fins que acabin d'entrar la resta de grups. Com seran les classes? Cada grup classe estarà format per als alumnes i el seu tutor, i això formarà un grup estable. En aquest grup estable entraran en total un màxim de 4 o 5 mestres a fer classe. La majoria del temps estaran a la seva aula de referència i sempre que sigui possible farem servir les terrasses i els espais del pati
per fer activitats lectives amb els alumnes, ja que aquests espais són de baixa transmissió del virus. Els desplaçaments per l'escola dels alumnes sempre es faran en fila i acompanyats per un adult. Neteja i desinfecció. Totes les aules i els espais de l'escola es ventilaran abans de l'entrada dels alumnes i les portes i finestres de les diferents aules estaran obertes sempre que el temps ho permeti. Tots els espais de l'escola es desinfectaran i netejaran diàriament. Les superfícies que tenen un major ús, com poden ser poms de les portes, baranes, interruptors, es netejaran i desinfectaran diverses vegades al dia. Els materials d'ús comú compartits per diversos grups, com l'educació física, la informàtica, la psicomotricitat, es desinfectaran després de cada ús. La neteja de mans dels alumnes i del personal del centre es realitzarà amb aigua i sabó o amb gel hidroalcohòlic diverses vegades al dia, a les entrades i sortides de l'escola, abans i després de dinar i d'esmorzar, abans i després d'anar al lavabo, abans i després de fer les diferents activitats i sempre que sigui necessari. Donada l'experiència del curs passat, ja ens vam adonar tots de la necessitat de tenir una bona connexió a internet a casa i una tablet o un ordinador per poder connectar-nos de manera virtual amb l'escola. En cas de nous confinaments, l'escola virtual tornarà i, per tant, necessitarem fer videoconferències, baixar-nos vídeos, baixar-nos tasques, tornar-les a enviar, i per això es fa imprescindible tenir això, una bona tablet, un ordinador, una bona connexió a internet. Per això us animem a totes les famílies, si us és possible i ho necessiteu, que feu una inversió per estar preparats per si aquesta situació torna a passar. Ara mateix no tenim cap previsió a curt plaç de que tinguem ajuts de material o econòmiques per les famílies i, per tant, tothom que pugui que vagi fent previsió d'aquest tema. També, com a mesura excepcional, els alumnes de primària cada dia s'emportaran a casa els quaderns propis, els que heu comprat aquest estiu, per si de cas calgués treballar des de casa alguns dies. Com ja us hem dit anteriorment, les famílies aquest any no podreu accedir a l'escola. Per tant, els mitjans de comunicació amb els vostres mestres i tutors serà l'agenda i també el correu electrònic de l'escola, @escolaiacintverdaguer.net, que té cada mestre i que us farem saber pròximament i també trobareu a la web.